I per incentivar les compres i visualitzar la seva situació, una vintena de botigues de Mallorca han encetat una campanya a les xarxes socials. La iniciativa és de la tenda de regals Amart Palma i l'objectiu és visualitzar que existeixen, que són vius i que resistiran, com diu la cançó. Podem reivindicar que el petit comerç som aquí, que el petit comerç necessitem ajuda més que mai, fent feina de tu a tu amb els clients. Jo crec que entre tots, si ens unim i ens apoyem, ho aconseguirem. I resistiré, vamos, que en sortirem d'aquesta, segur.